Comencem nova hora del Fricandó, matiné de RAC 105. Són les 9 i 4 minuts del matí. I ara sí que això va de veritat. Aquesta passada nit ens hem quedat sense veure el cara a cara entre José Montilla i Artur Mas. Però el que de ben segur avui coneixerem al Fricandó matiné és l'altra cara del candidat de Partit Socialista, José Montilla. El vigent president de la Generalitat confessa no tenir carnet de conduir i el seu sou públic és de 12.000 euros mensuals bruts, tot i que encara està pagant hipoteca. Pare de 5 fills, quan va anar a buscar el tercer, li van sortir trigèmins. Igual que la política, els trios l'han acompanyat al llarg d'aquests darrers anys. José Montilla, bon dia i bona hora i benvingut al Fricandó matiner de RAC 105. Bon dia. El José Montilla, que ens acompanya avui, ahir es va quedar sense el cara a cara. Tenia ganes del cara a cara? Sí. Nosaltres hem mogut... La prova és que des de feia setmanes que ho venia demanant. De fet, ho va demanar en públic l'altre dia, després del debat que van fer amb els diferents candidats a la presidència. Nosaltres hem mogut emular, si volia, un cara a cara. Si vol, li faig entrevista així, i d'aquesta manera potser podrà satisfer... Em sembla que no servirà, però... No li servirà, que no? No, crec que no, però li agraeixo el detall. I segurament les preguntes que li faria no serien exactament les mateixes. Segurament, tampoc. Bé, aquesta és una entrevista desordenada, mal feta, però el que volem és que puguem conèixer el candidat del Partit Socialista a Catalunya. Per tant, anirem a preguntar coses que a vostè l'afecten el dia a dia, coses que podrien afectar qualsevol ciutadà català. Per exemple, si a vostè li molesta o no li molesta la corbata? No, no em molesta la corbata. De fet, fa molts anys que porto corbata. I... A vegades a l'estiu sí que molesta. Li molesta. Només a l'estiu. A l'estiu i si no estàs al despatx. Té un bon inventari de corbates o no? D'un-hi-do, sí. Sí? Com va ser el seu comiat de solter? El meu comiat de solter ja no me'n recordo, eh? No se'n recorda? Doncs devia acabar molt bé, eh? No vaig fer. Devia acabar molt bé, eh? Vostè ha empalmat alguna vegada? Entenent com empalmar no anar a dormir durant tota una nit i l'endemà fer alguna activitat, ja sigui lúdica sí. o de feina? Sí, sí, ho he fet. Ho ha fet? Fa anys també, eh? Ho ha fet però per feina o perquè ha sortit a prendre una copa i la cosa s'ha allargat? No, miri, la meva primera feina, ho he explicat alguna vegada, van ser... treballava de nit, de la tarda, diguem, a les 6 del matí. I els divendres, per tant, el dissabte al matí, quan sortíem de la feina, un grup ens veníem a esmorzar a les Rambles. Ah, molt bé. Continuàvem. Molt bé, molt bé. Ah, la millor floreta que li han dit mai, quina ha estat? Floreta? No recordo floretes, no? No en recorda cap? No, però segur que hi ha hagut, eh? Molt bé. Escollir entre cargols, xató, calçots, gaspatxo, fricandó o un whooper? A mi m'agraden els cargols. Li agraden els cargols? Sí. És de cargols? Sí. Molt bé. Fins i tot he recollit alguna vegada. Digui'm una virtut de Belén Esteban. No la conec, no sé. Molt bé, jo crec que és la millor resposta que es podria donar. Té algunes, eh? Tothom té alguna virtut. Segurament. Si la Generalitat de Catalunya li pagués un curs d'aquest subvencionat, què el faria? D'anglès, català, teatre o guitarra? Doncs no estaria malament el fer-lo de guitarra. Caga Tió, Pare Noel o els Reis? Doncs una mica tot, a casa tot. Tot, els nens cada vegada volen això, sí, Papà Noel, Reis, i Caga Tió, i perquè no hi ha més coses. Castanyada i Halloween, eh? Si no s'estan de res. Sí. Serrat o Llac? Serrat i Llac. La veritat, els dos, i els conec, i són a més de dos grans cantants representatius del nostre país, dues grans persones. Això és una resposta políticament correcta, eh? Políticament correcta, però que respon al que penso. Molt bé. L'han confós alguna vegada amb el Sergi Mas? Segurament. I a ell amb mi també. Molt bé. El català és fàcil? El català és fàcil, sí. Jo crec que sí, si t'hi poses. Si votar pot ser com un orgasme, potser això ho hauríem de fer més sovint o no? Més de 4 anys ho podríem deixar amb un anyet i mig. Miri, durant 40 anys no es va poder votar aquí al nostre país. Però hi havia orgasmes igualment, no? Sí. I ara també. Quin és l'últim acudit que li han explicat? I no val aquest que hem escoltat abans de l'entrevista. Doncs no recordo cap. Aquests dies no estem per acudits, estem per feina. Per pocs acudits estem, eh? S'ha descarregat mai música per internet, vostè? No m'he descarregat música per internet. I els seus fills? Els meus fills, no ho sé,
Però suposo que si ho han fet, ho han fet legalment. Quina música escolta el cotxe quan no sona el fricandó? Pues el cotxe, la veritat és que l'utilitzo normalment per llegir. Els trajectes de cotxe. Si hi ha un trajecte llarg, porto un iPod i escolto música molt variada. M'agraden una banda ja molt antiga, els Creedence. Hola. M'agrada la música clàssica i m'agrada... Pues, també els cantautors que vostè citava abans. I m'agraden pues, persones que van formar part de grups i que avui van en solitari, com Mark Knopfler, o com Sting, fantàstic. O com Estopa. Clapton. Estopa. I Estopa, també, que són uns magnífics cantants, nois, i de Cornellà, més enllà. Ah, i ambaixadors de Cornellà. Escolti'm, entenem que llegeixen els trajectes al cotxe quan vostè no condueix, no? Jo no condueixo, no, perquè no tinc carnet. Molt bé, molt bé. Hem sortit al carrer amb una foto seva i hem preguntat als ciutadans de Catalunya què és el que en pensen quan veuen la seva imatge. Ho vol saber? Sí. Anem a escoltar. És el president de la Generalitat de Catalunya, no? José Montilla. El president de... Bueno, el del Parlament, no? Este es de un partido político aquí de Cataluña, ¿no? Rovira. No, no. Giancarlo Rovira, no, no. A Montilla, coño. No, no, no. Josep Montilla, president de la Generalitat. Oi, el Montilla. ¿Quién es este señor? La verdad que sí, me suena, pero no. Político seguro, pues lo veo en todos los carteles de Barcelona. Pues algo importante fijo por cómo va vestido. Se ve seguro mirando la cámara. Parece que es un hombre también con bastante conocimiento. Suena, pero no se ven bien quién es, no... Jo me fio bastant d'ell, no le votaré, però me fio bastant d'ell. O sea, le veig un rat i molt treballador. Ai, lo tengo en la punta de la lengua. Oh, oh, Dios. Ya lo conozco ya. Manuel, no. Miguel, tampoco. Ai, lo tengo en la punta de la lengua ara mateix. Montilla, el señor Montilla. Al final se n'ha sortit, eh? Aquesta noia al final. Mira, li proposo un joc. Li proposo un joc. Vostè coneix el Passapalabra? Aquell joc que es fan ara... Em sembla que és a Telecinco, eh? Que es fa. Sí. No tinc temps de veure la televisió. Molt bé. Li proposo un joc en el qual jo li dic una paraula que comença amb una lletra, li dono una pista i vostè m'ha de dir de quina paraula es tracta, eh? Pot ser un personatge, pot ser una condició, pot ser un moment. És molt senzill. I ho entendrà de seguida. Anem a jugar al Passapalabra amb el senyor Montilla. Per exemple, això li dic amb l'A. Se n'ha parlat molt i segurament és el que a vostè li preocupa més ara mateix tenint en compte la situació de crisi que hi ha a Catalunya. L'abstenció. Seria Artur Mas. Amb la C, el territori que vostè estima segurament ho donaria tot per aquesta terra. Catalunya. Cornellà. Amb la G, és un personatge il·lustre català. Últimament se li comença a reconèixer la feina feta, encara que temps enrere alguns grups l'havien criticat. Tota una icona per Catalunya, Barcelona i tot Catalunya gaudeix de la seva obra, que és espectacular. Realment és únic al món, amb la G. Amb la G. Amb la G. Amb la G. Guardiola. Gaudí. Amb la L. 100 lletres, personatge dels Països Catalans conegut perquè quan celebra les seves victòries es fot tot el cava pel cap, amb la L. La Porta. Lorenzo. Amb la P, dues paraules formen el nom d'aquest grup. A vostè sempre li fan la punyeta i no el deixen avançar. Qualsevol cosa que vostè diu, ells sempre s'han de fotre pel mig. Amb la P. Dues paraules. Amb la P. Sí. I torno a dir, dues paraules formen el nom d'aquest grup. A vostè sempre li fan la punyeta i no el deixen avançar. Qualsevol cosa que vostè diu, ells sempre s'han de fotre pel mig. Sí, ho? Amb la P. La P. Podria ser Partit Popular o podrien ser els pronoms febles. I acabaríem amb la S. Ball típic que es balla amb les mans en l'aire, típic de la seva terra. De la meva terra, la sardana. Sevillana. No. Va, encara n'hi posaré una altra. Un grup format per tres persones diferents, però que s'han associat per treballar junts. Durant bastant temps han estat un referent, però ara ja està acabant la seva carrera com a trio. Han deixat un llegat de fets i no paraules. Amb la T... Amb la P. Amb la T. Amb la T. Tripartit. El tricicle! Gràcies!
al senyor Montilla per la seva visita avui al Fricandó Matiner. Hem volgut que aquesta fos simpàtica. Espero que hagi estat així, que l'hagi disfrutat. I que en aquests dies on hi ha aquests enfrontaments dialèctics, on tothom està buscant la captació del vot de cara al diumenge, si més no hagi tingut una estona de relax. Que disfruti del seu moment, i si arriba diumenge, doncs millor per vostè. Molta Arribaré sort. Arribaré el diumenge, i el dilluns. Molta sort i una forta abraçada. On veurà el clàssic del Barça? Doncs al Camp Nou. Al Camp Nou. Anirà a la Llotja a veure el partit. Sí. Molt bé. Doncs un pronòstic, com podria donar? 2-0. Un 2-0. Ja ens val, mentre es guanyi el Barça. José Montilla, avui al Fricantó. Gràcies i molt bon dia. Bon dia.